Bene, comencem.
El 27 de desembre del 2018 presentaven en la llibreria Fanset un altre llibre d'Abelard, i amb este ja van 3. Este és el tercer llibre que publiquem en l'editorial Àrgena d'Abelard Zaragoza i ja direm que prompte en tindrem més. Com diria aquell dia, editar llibres de valencianisme no és una tasca fàcil. Bona vesprada, soc Carmen Hernando, l'editora del llibre que avui presentem. No és gens fàcil editar llibres en valencià, com no és ser valencianista. Mai ho ha sigut. Si ho haguera sigut, no s'haurien escrit tants articles, tants reflexions i tants llibres com s'han fet. El valencianisme és una caixa de sorpreses i en el temps de pandèmia que vivim, la proposta, la reflexió d'Abelard no passarà gens desapercebuda. Així ho pensem. A mi m'han contat i m'ho crec. La gestació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua no va ser gens fàcil. De fet, la llei és de 1998 i després del dictamen del Consell Valencià de Cultura i fins al 2002, 4 anys després, no s'aprova el reglament. A partir d'ací comença el seu caminar. L'any que ve farà 20 anys i iniciarà la segona renovació de membres sense la tutela política de les Corts Valencianes. Este és un altre llibre dels que agrada a la nostra editorial, perquè és un llibre per a la reflexió, per al diàleg, per a buscar el consens. Un llibre en el que Abelard es fa moltes preguntes sobre l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i sobre la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Si he provocat, la paraula que considere adequada no és cap altra que provocat, per un canvi entre la relació entre les dues institucions a partir d'una proposta d'acord de coordinació lingüística. Bé, tot això ho explicarà millor Abelard i sobretot el llibre, perquè a pesar de que el llibre, com reconeix ell, li hagi provocat una certa tristor d'escriure, no busca cap altra cosa que, a l'estil de la ciència, dubtar i fer-se preguntes. Abelard és dels que es fa moltes preguntes i intenta donar-les resposta. Des de la reflexió, des de l'observació, sense credos ni doctrines. I com ens explicarà ell, a pesar d'aquesta tristor que li ha provocat l'escriptura del llibre, no deixa de ser optimista cap a la cohesió, cap al futur del valencià, cap al futur de la llengua i cap a l'augment del seu ús en una societat valenciana moderna. Moltes gràcies, Abelard, pel teu llibre i per fer-nos reflexionar una vegada més sobre una València en temps de pandèmia. I moltes gràcies a vostès per estar ací i per confiar en l'editorial Àrgena. Molta paraula. Carmen ho ha dit, però m'agradaria repetir-ho. Vos agraeix molt que en temps de pandèmia que hàgiu vingut a l'acte. Per tant, moltes gràcies. Començaré la presentació del llibre fent una confessió, a la qual ha fet esment Carmen. Quan un acaba d'escriure un treball, sent en general satisfacció. En canvi, el sentiment que he tingut quan he acabat el llibre Valencià i Català, noms i acadèmies per a una llengua, no és de satisfacció, és de tristor. És un treball que m'hauria agradat no escriure'l. He fet a disgust este llibre perquè voldria que els fets que es posa no s'hagueren produït, ja que els trobe negatius per als valencians, per als balears i també per als catalans. Això significa que predominantment el llibre que presenta parla en negatiu. Per això em produeix tristor. Ara, si és un llibre parcialment en negatiu, per què l'he escrit? L'he elaborat perquè en la vida individual tendim a evitar les coses desagradables, però en la vida social no podem actuar d'eixa manera. Si trobem que un fet tindrà efectes negatius en la societat, la nostra obligació és dir-ho, encara que personalment ens cause tristor o encara que ens perjudique individualment. Devem actuar d'eixa manera perquè callar
equival a fer-se còmpliç del fet. Per aquest motiu he elaborat este llibre, perquè el silenci hauria implicat participar en les accions negatives. He fet la confessió anterior perquè voldria que no m'atribuïra a ningú coses que no he dit. Des de fa 50 anys estic convençut que la coordinació lingüística entre els valencians, els balears i els catalans és positiva per als tres pobles. Des de fa dècades tinc la convicció que reduir Espanya a la corona de Castella i ignorar els pobles sobirans de la corona d'Aragó és negatiu per a València i és negatiu per a Espanya. Igualment com és negatiu no tindre en compte que a l'economia valenciana li interessa estar unida al centre d'Europa per l'eix mediterrani, que passa per Barcelona i no passa per Madrid. El llibre que presenta no va contra Catalunya, igual com no va contra Espanya. És un llibre que va a favor dels interessos i de la dignitat dels valencians, objectiu que per a mi és incompatible amb els centralismes, vinguen de Barcelona o vinguen de Madrid. Deixeu-me repetir-ho. L'autor ha tractat fets que troba socialment negatius perquè el silenci hauria implicat participar en eixes accions. Per tant, he elaborat este llibre per a no eludir la responsabilitat que tinc, encara que hagi sentit pena i tristor. Però per damunt d'aixos fets, mantinc la convicció que la coordinació lingüística entre els valencians, els balears i els catalans és positiva per als tres pobles. Després del preàmbul exposat, mirem el contingut. El llibre Valencià i Català, noms i acadèmies per a una llengua, voldria contribuir a clarificar dos temes. El primer és com haurien de ser les relacions lingüístiques entre els valencians, els balears i els catalans. El segon tema és com caldria actuar en el nom de la llengua que compartim. Per arribar a aquests objectius, la major part del llibre estudia com s'ha relacionat la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i com és l'acord que en el 2020 la institució catalana impulsà amb la institució valenciana. L'exposició d'aquests temes demana que expliquem prèviament per què es crea l'Acadèmia, què ha portat a la societat valenciana i com la veuen els partits polítics actuals. Per cert, el llibre està presentat per Josep Palomero, que és membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i agraeix molt la solidaritat que ha tingut amb mi. Hem comentat que convé explicar per què es crea l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. El tema és simple. L'Estatut Balear diu que la llengua de les Illes Balears és el català i anomena com a institució oficial consultiva la Universitat de les Illes Balears. L'Estatut Valencià anomena la llengua pròpia com a valencià i no explicita si té vinculacions amb el balear i amb el català. A més, a causa dels enfrontaments socials dels 70 i els 80 sobre el valencià, la primera versió de l'Estatut no assigna a ningú la competència sobre la normativa lingüística. Això implicava que no hi havia normes legals sobre com parlar i com escriure en valencià en les institucions públiques. Per a omplir eixe buit legal, les Corts Valencianes aprovaren en 1998 la llei de creació de l'Acadèmia. La proposta tingué el suport dels partits polítics de les Corts Valencianes i l'adhesió explícita del Bloc Nacionalista Valencià, que en aquella època estava fora de les Corts. La llei de creació de l'Acadèmia diu que el balear, el valencià i el català són el mateix idioma. El pacte per a crear l'Acadèmia també contenia que la majoria dels membres fundacionals serien dels autoanomenats unitaristes. El fet de posar aquest sector per damunt del contrari comportava una responsabilitat moral. Actuar racionalment per a rectificar errors lingüístics del passat. Uns errors que havien notat professionals de la llengua del sector dit unitarista, com ara Lluís Polanco, Toni Mollà, Emili Casanova o Enric Sòria.
Podríem dir que la llei de creació de l'acadèmia posava la normativa lingüística en la legalitat valenciana i dibuixava el marc per a superar una divisió fratricida entre els valencians. El resultat era molt positiu i les perspectives eren bones. A més, l'acadèmia avançà pel camí indicat durant els primers 16 anys de vida, del 2001 al 2016. Actualment, els partits polítics parlamentaris, partidaris de potenciar l'ús públic del valencià, estan satisfets d'haver creat l'acadèmia i estan contents del funcionament que ha tingut i de la normativa lingüística que ha aprovat. Ara ja podem tractar com s'ha relacionat la secció filològica amb l'acadèmia. Per a deduir-ho, el llibre analitza documents, sobretot documents oficials. El diccionari de la secció filològica del 2007 diu que l'autoritat lingüística de la llengua catalana la tindria eixa institució, que posa el valencià dins del català. El diccionari de la filològica actua com si l'acadèmia no existira, encara que la institució valenciana ja tenia 7 anys de vida. En una entrevista del 2009, el president de l'Institut d'Estudis Catalans informa que, en el cas que es produïren relacions entre la filològica i l'acadèmia, hauria de ser perquè s'haurien donat dues condicions. En primer lloc, l'acadèmia ho hauria d'haver demanat. En segon lloc, hauria d'haver dit que es supeditaria a la secció filològica. Davant d'aquesta pretensió, notarem que és poc compatible amb l'ètica, la qual demana coordinació i aparta la supeditació. A més, el president de l'Institut d'Estudis Catalans va fer una afirmació falsa, que s'ha repetit molt i que ha fet mal en el valencianisme. L'acadèmia no seria una creació de les Corts Valencianes amb el suport extern del Bloc Nacionalista Valencià. L'acadèmia seria una creació del Partit Popular i, per tant, seria una institució partidista. Cap al 2016, l'actitud de la secció filològica davant de l'acadèmia canvià. Hi havia un fet objectiu que impulsava el canvi. En aquest any era públic que la gramàtica de la institució catalana havia fet unilateralment modificacions en l'ortografia, però les institucions públiques valencianes deuen seguir les normes de l'acadèmia. En aquest marc, la filològica busca relacions discretes amb la institució valenciana i al cap de 2 anys, en el 2018, l'acadèmia accepta les variacions ortogràfiques de la filològica a fi de tornar a unificar l'ortografia. Però, en contrast amb aquestes relacions, la visió de l'acadèmia que té la gramàtica publicada per la filològica és la mateixa que tenia en l'any 2007. La institució catalana seria la global, la general, mentre que l'acadèmia seria una institució local. Per tant, la supeditació demanada en el 2009 es concreta en el 2016 en ser una institució subsidiària. En relació a les lleis, la gramàtica del 2016 actua com el diccionari del 2007. No té en compte la legalitat valenciana i tampoc la catalana vigent. La interpretació de l'acadèmia com a institució local va unida a presentar la gramàtica de l'acadèmia com no és. Eixa gramàtica no es limita al valencià, ja que també té en compte feix balears i feix catalans. La perspectiva de la gramàtica de l'acadèmia és la mateixa que practicava Sanchis Guarner: mirar el conjunt de la llengua des del poble de què un és membre. Per tant, no és una gramàtica local, contra l'adscripció de la institució catalana. La perspectiva de la secció filològica hauria de ser la catalana, com mostra el model lingüístic que usa en les seues obres institucionals. Model que és vàlid per a entrar en les cases catalanes, però no per a entrar en les cases balears ni en les valencianes. No obstant,
la secció filològica es presenta com a institució general de tota la llengua, mentre que l'acadèmia seria local i hauria de ser subsidiària de la institució catalana. Eixa incoherència entre la realitat i com es presenta la filològica a ella mateixa fa preguntar-se si veurà els interessos catalans com a globals i tractarà els interessos valencians com a locals. El llibre que presentem aporta proves que fonamenten la sospita dita. Entre els fets puntuals citarem l'adjectiu ninguna, que ha desaparegut de Catalunya, però que és el clàssic, el que manté la major part del valencià, és literari i està en la gramàtica de l'acadèmia. En Assumiràs la veu del teu poble, Vicent Andrés Estellés afirma: diràs la teua paraula honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. I bé, la filològica recorre a una paraula clàssica, valenciana, literària i de la gramàtica de l'acadèmia com a exemple d'incorrecció. Mirem ara actuacions molt més importants. Un lingüista català de la Universitat de Girona, August Rafanell, ha mostrat que durant 4 segles els intel·lectuals catalans, els valencians i els balears van anomenar la llengua compartida com a llemosí, terme que tenia l'avantatge de no supeditar ningú a ningú. Però Catalunya el canvià unilateralment per català, nom que posteriorment intentà aplicar al balear i al valencià. Finalment, la vinculació que hi ha entre llengua i política porta a les expressions Catalunya Gran, Països Catalans i catalanofonia. El canvi de Catalunya Gran a Països Catalans primer i a catalanofonia actualment busca reduir el rebuig dels balears i sobretot dels valencians. Cal dir que totes les opcions polítiques són adequades si les busquem d'una manera ètica i democràtica, però diria que no és eixe el camí de la Catalunya Gran, els Països Catalans i la catalanofonia. El llibre que presentem mostra un escrit sobre la catalanofonia que ridiculitza els partits polítics valencianistes, com ara el Bloc, ignora la legalitat valenciana i presenta actituds poc democràtiques com a democràtiques i, correlativament, mostra actituds autoritàries com a democràtiques. Realment, eixe camí i eixes actituds no fan bé ni als valencians, ni als catalans, ni a la relació constructiva entre els dos pobles. Cal dir que el llibre que presentem també mostra que hi ha catalans que actuen adequadament davant del valencià i davant de l'acadèmia. Descriurem un altre fet significatiu de presentar els interessos catalans com a generals i els valencians com a locals. Està en el model lingüístic. Al principi del segle XX, Catalunya es separà del model de la Renaixença per aconseguir un model més identificador per als catalans. Eixa actuació comportava que els valencians hauríem d'haver actuat de la mateixa manera, és a dir, acostar-nos més al valencià viu per augmentar la identificació. En canvi, hi ha hagut intel·lectuals catalans que ens han demanat als valencians que ens acostem al model de Catalunya i que no tinguem en compte el valencià viu. Per cert, eixe camí no es presenta com és, com a una supeditació. Es presenta com a una convergència entre els valencians i els catalans. Si prescindim de les operacions ideològiques descrites i mirem la realitat lingüística, constatarem que el balear, el valencià i el català tenen moltes coincidències i que també tenen divergències. Davant d'eixa realitat, que no és monocolor, si girem la vista cap al futur, convindrem que la coordinació lingüística és beneficiosa per als tres pobles, com ho és tota coordinació humana.
Per assegurar-se que el benefici serà per a tots, el llibre que presentem proposa dos principis bàsics. El primer és no separar-nos innecessàriament del valencià viu, que és com van actuar els catalans quan abandonaren el model de la Renaixença. El segon principi que asseguraria un bon resultat és procurar practicar un model lingüístic valencià que siga identificador, assimilable i practicable en la comunicació pública per als valencians de cultura mitjana. Cal dir que aquesta proposta no és nova, ja que d'una manera implícita la formulà Pompeu Fabra en un escrit de 1918. Les seues paraules sobre els valencians i sobre els balears són un efecte de redactar les seues gramàtiques pensant només en Catalunya. Però dins del valencianisme autoanomenat unitarista i convergent, molt pocs li han fet cas. Bàsicament, Sánchez Guarner i Josep Giner, que són dos autors units al valencianisme de la República, que és anterior a les idees que desplega Joan Fuster en els 60. Per a mostrar efectes negatius del valencianisme que ha predominat en la segona meitat del segle XX i per a mostrar la necessitat de partir del valencià viu i buscar la identificació dels valencians, el llibre nota que els estudis de què disposem fan pensar que la incidència de l'escola valenciana en els alumnes no és alta, com no ho és la lectura en valencià, que és cap al 2%, enfront d'un 12% en les Illes Balears i un 28% en Catalunya, un 2% contra un 28%. Realment, el valencianisme necessita rectificar errors de la segona meitat del segle XX si vol ser assumit majoritàriament entre els valencians. L'actuació que hem descrit de la secció filològica no augura un bon acord amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Per a comentar més fàcilment el document que han aprovat, el compararem amb un escrit oficial de l'Acadèmia, del 2005, titulat Dictamen sobre els principis i criteris per a la defensa de la denominació i l'entitat del valencià. El dictamen de l'Acadèmia constata que la llengua compartida per balears, per valencians i per catalans té dos noms legals a causa dels estatuts d'autonomia. El nom més adequat en la societat valenciana és valencià, ja que és una senya d'identitat del poble valencià. A causa de la importància social que té, l'objectiu d'arribar a un nom conjunt el deuen resoldre les màximes institucions en una democràcia. Això és, les Corts Valencianes i els parlaments català i balear. Un mitjà és, diu el dictamen, recórrer a fórmules sincrètiques o similars, és a dir, la suma de valencià i català. El nom compost aprovat per les màximes institucions democràtiques s'aplicaria en l'àmbit internacional i en estudis de lingüística. Eixa actuació garantiria la presència del nom valencià fora del territori valencià. En la societat valenciana repetim que el nom hauria de ser valencià i també llengua valenciana, amb inclusió dels usos corrents de les universitats valencianes. La proposta dita es fonamenta en un principi. El valencià, diu el dictamen, té la mateixa jerarquia i dignitat que les altres parts de la llengua. Realment, el dictamen de l'Acadèmia és un document molt positiu, elaborat tenint en compte els sentiments i les conviccions que predominen entre els valencians. Per això mateix, el seu contingut facilita que els valencians siguem solidaris entre nosaltres i evitem els dos extrems, el del blaverisme i el del catalanisme. Per cert, deixeu-me observar que en el model lingüístic valencià s'hauria d'acabar
la divisió entre blaverisme i catalanisme. Opina que eixa oposició se senta en les dos parts, en dogmes i en l'autoritarisme, i que s'hauria de solucionar recorrent a l'antídot del dogmatisme i de l'autoritarisme, que són la raó i l'argumentació. En concret, caldria estudiar quin és el fonament de cada norma en què hi hagin discrepàncies. Per tant, si realment volem, podrem acabar amb la divisió lingüística dita. A més, no hi haurien ni vencedors ni vençuts, o, més ben dit, hi hauria un únic vencedor, el poble valencià. Per a deduir el valor del document que han aprovat la secció filològica, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i la Universitat de les Illes Balears, comentaré 3 factors i les implicacions que tenen. El document comença d'esta manera. Les 3 institucions assumeixen la unitat de la llengua catalana, anomenada valencià en el territori de la Comunitat Valenciana. Per tant, llengua catalana seria el nom general de la llengua i valencià seria un nom local. Convindrem que aquesta visió comporta que el document que comentem va contra el principi ètic del dictamen, que diu que el valencià té la mateixa jerarquia i dignitat que les altres parts de la llengua. L'actitud escrita també s'oposa a un article de la llei de creació de l'Acadèmia, que li demana que vetlle per l'ús normal del valencià i que defenga la seva denominació i entitat. El segon factor que comentarem és l'afirmació que la secció filològica seria per al conjunt de la llengua catalana el referent normatiu. En concret, una part del document diu: l'Institut d'Estudis Catalans, a través de la seva secció filològica, és la institució encarregada d'establir i actualitzar la normativa lingüística del català i, des de la seva fundació en 1907, és per al conjunt de la llengua catalana el referent normatiu. El fragment que acaba de llegir té 4 implicacions enllaçades. La primera és que l'Acadèmia ha fet una acció que no havia realitzat cap institució pública valenciana, fer seua l'activitat de la secció filològica. Al llarg del segle XX, els fets i les propostes del catalanisme han aprofitat sovint el valencianisme com a model, però calia actuar d'una manera autònoma i digna, objectiu que per al valencianisme implicava crear institucions valencianes. El Centre de Cultura Valenciana en 1915, l'Institut d'Estudis Valencians en 1937, l'Institut de Filologia Valenciana en 1978 i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua en 1998. En definitiva, el valencianisme ha reproduït la coordinació de pobles sobirans que hi havia en la Corona d'Aragó, com recordava Sánchez Guarner a Joan Fuster en una carta de 1949. En contrast amb aquest camí, l'Acadèmia ha trencat en el 2020 la dinàmica del valencianisme firmant un document que diu que una institució catalana seria per al conjunt de la llengua catalana el referent normatiu. A més, si la secció filològica fora el referent normatiu dels valencians, quin sentit tindria l'Acadèmia? Finalment, firmar un escrit que presenta la secció filològica com a referent normatiu dels valencians nega l'Estatut d'Autonomia i la llei de creació de l'Acadèmia, que donen en exclusiva a l'Acadèmia la competència de la normativa lingüística. El tercer factor que comentarem apareixerà comparant el dictamen del 2005 i el document aprovat en el 2020. El dictamen s'oposa al centralisme, ja que rebutja, diu, les directrius úniques i exclusives i proposa la coordinació de les institucions normativitzadores, una codificació policèntrica alhora que convergent, diu el dictamen. En canvi, el document aprovat no conté ni el verb convergir ni l'expressió normativa convergent.
El terme que usa repetidament és unitarisme, que comporta uniformisme. Per tant, passem des de la coordinació lingüística cap al centralisme lingüístic. A més, el centralisme arriba a un punt elevat. Quan es produeix la coordinació lingüística entre pobles, sol ser interna, com indica la preposició entre, coordinació entre pobles. També és factible plantejar-se un model per a la comunicació externa. Però, a més d'aixòs dos models, el document aprovat també busca un compromís intraterritorial. Això significa que la secció filològica acordaria amb l'acadèmia com hauríem de parlar els valencians. I bé, una tal pretensió no va contra la dignitat. Una persona pot coordinar-se amb altres persones sobre com actuar conjuntament i un poble pot coordinar-se amb altres pobles. Però la vida d'una persona ha de dependre d'ella mateixa, igual que la vida d'un poble ha de dependre d'ell mateix. Això d'acordar la pròpia vida amb altres lliga amb la dominació i el centralisme, però diria que no és compatible amb la llibertat i la responsabilitat. Per una altra banda, el fet de decidir amb la filològica com hauríem de parlar els valencians no solament quadra poc amb l'ètica, també vulnera la legalitat valenciana, ja que torna a anar contra la competència que l'Estatut d'Autonomia i la llei de creació de l'Acadèmia li assignen en exclusiva sobre la normativa lingüística valenciana. Realment, el document que hem comentat no comporta cedir autogovern valencià a una institució catalana? Una missió que les Corts Valencianes assignen a l'Acadèmia en la llei de creació és contribuir a superar el conflicte sobre el nom, la naturalesa i la normativa de la llengua pròpia dels valencians. L'acord firmat amb la secció filològica va per la direcció de superar el conflicte o va per la direcció d'alimentar el conflicte sobre el nom, la naturalesa i la normativa de la llengua pròpia dels valencians? Tragam conclusions. Firmant el document que hem comentat, la institució valenciana abandona la bona perspectiva sociolingüística que havia practicat entre la fundació, el 2001, i el 2016. I d'eixe camí se'n passa a l'essencialisme. Actuar com si el poble valencià no existira. Abandona el principi que el valencià té la mateixa dignitat que les altres parts de la llengua i deixa de defendre el nom valencià fora de l'àmbit valencià. Diria que, per al valencianisme, que aspira a ser reconegut i volgut per la societat valenciana, la inflexió de l'Acadèmia és un retrocés fort. De fer propostes assumibles per una part alta de les Corts Valencianes, l'Acadèmia ha passat a acceptar un document que no firmaria cap partit polític de les Corts. En canvi, per a la secció filològica, l'acord és difícilment millorable, ja que l'Acadèmia ha assumit unes exigències que la institució catalana va fer en una declaració del 2001 davant de la Constitució de l'Acadèmia. Unes exigències que ha mantingut en diverses obres oficials, l'edició del seu diccionari del 2007 i l'edició de la seva primera gramàtica, en el 2016. El llibre que presentem apunta que l'actitud de la filològica no afavoreix les relacions entre els valencians i els catalans, ni potencia l'activitat dels partits polítics de Catalunya que són catalanistes. No cal dir que estem davant d'un final obert. El tema que tenim entre mans afecta el conjunt de la societat valenciana, de manera que la solució no depèn només dels lingüistes. Per a tancar-lo bé, hauríem d'intervindre més sectors socials, amb inclusió d'aquells que tenen com a missió reflexionar sobre el conjunt del poble valencià per a millorar-lo.
Voldria observar que les paraules que he dit en esta presentació no tenen valor per elles mateixes. El Parlament que he fet té la finalitat que he expressat al principi, presentar el llibre Valencià i Català, noms i acadèmies per a una llengua. El valor està en l'obra, que és el document que s'hauria d'analitzar i debatre. Acabaré la presentació del llibre descrivint quin és el seu esperit. Està pensat des de l'adhesió a la valencianitat. Està elaborat des de la identificació amb el poble valencià. Està escrit des de la voluntat de servir als valencianoparlants. El llibre ha nascut mirant cap a l'objectiu d'augmentar la cohesió de la societat valenciana. L'autor creu en el valencià i en els valencians. Qui es parla està convençut que si els valencians augmentem el coneixement de nosaltres mateixos, si els valencians despleguem la voluntat de dirigir el nostre futur, si els valencians som més solidaris entre nosaltres, si els valencians materialitzem aquests tres objectius, augmentarem també el benestar social i farem créixer la satisfacció de ser membres d'un poble, el valencià, que és obert, un poble que és confiat, un poble que és honrat, un poble que és optimista, un poble que és treballador, que és humà. Realment, practicar el sentiment de l'autoestima com a valencians i fer accions encaminades a buscar objectius humanistes, eixes dues orientacions només poden fer bé en la societat valenciana. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si teniu alguna qüestió o alguna pregunta per Abelard. Tots els que vulgueu fer. Quantes més, millor. Algú vol parlar? Enhorabuena, Abelard, la meva valentia i el seu sacrifici. Sí, has parlat del passat i no sé si podries fer-nos un pronòstic de com pot anar el futur d'endavant, què pot passar o quines possibilitats hi ha per a corregir aquesta decisió, aquest alineament respecte a el dictamen de l'any 2005. Quines accions veus per a corregir això Jo trobo que quan un poble funciona com toca, cada un ha de fer la seva feina. Si en un poble els lingüistes volen fer la feina dels psicòlegs i els psicòlegs la feina dels sabaters, aquest poble no van. Jo soc lingüista i he fet la funció que em toca, que és analitzar el document que l'Acadèmia ha aprovat. Al final de la meva intervenció he dit que el problema és molt important, que afecta el conjunt de la societat valenciana i que, per tant, si volem tancar-lo bé, han d'intervindre més sectors socials. I el principal sector social és el que ha apel·lat anomenant-lo d'una forma constructiva. Els polítics que haurien de fer? Reflexionar globalment sobre una societat per a millorar-la, no per a pensar en el seu benefici personal o dels partits, sinó per a beneficiar el conjunt de la societat. Per tant, els mateixos que han creat l'Acadèmia són els que jo trobo que haurien d'intervindre. Són els que tenen potestat per a estudiar la situació actual i per a solucionar-la. Independentment que quants més corrents socials opinen, millor. Una societat ben feta és una societat que està estructurada i que els moviments socials són importants i opinen i dedueixen i intervenen. Per tant, ara també. He contestat la teva pregunta, Jordi? Sí, gràcies.
primer lloc, com explicació tots, si no soc el primer que escriu en davant d'això, i funcionari emèrit. Si el rei és emèrit, jo també, soc. A mi el que em preocupa, a banda de qüestions que potser jurídiques que no les entendria molt, em preocupa que aquesta coordinació comporta que 3 o 4.000 paraules que l'acadèmia ha incorporat, l'acadèmia i també, per exemple, l'enciclopèdia catalana, no sola, ha incorporat respecte als llibres catalans, se lleven 3 o 4.000, Jo estic fent ara una secció en un diari digital de paraules aportades per l'acadèmia a la normativa i me n'ixen vora 3.000, entre expressions i tal. Clar, a partir d'ahir, ara mateix en tinc ja 470. A partir d'ahir què vol dir? Que si aquesta coordinació, això com quedarà? L'acadèmia s'ha destacat, com toca, per fer aportacions a la normativa de paraules que diguem 700 anys o 200 o 100, però que les diguem que l'Institut d'Estudis Catalans s'ha destacat pel contrari, per la restricció, encara que últimament està obrint-se, afortunadament, però el diccionari de l'Institut, per exemple, té 67.000 entrades. El de l'acadèmia té 93, i en això ja està molt dit. I per cert, el de l'Enciclopèdia Catalana en té 87. Vull dir, i això què vol dir? Que la coordinació serà per a una llengua flexible, una llengua admissible, és a dir, practicable, una llengua que tingui en compte el valencià, el mallorquí i el català occidental, perquè quan es parla de centralisme, respecte al català occidental també, és molt paregut al nostre. I me preocupa això. I sobre el tema de la coordinació, jo no sé molt bé com se coordinen les acadèmies de la llengua castellana, però em penso que no hi ha supeditació ni jerarquització, que no estic segur. En qualsevol cas seria una cosa a veure. És dir, des del respecte, a mi me pareix que per als porto-riquenys no és més important aquesta acadèmia que aquella. Igual, l'acadèmia valenciana ha de tindre la mateixa, i com diu Abelard, la coordinació és necessària que existisca entre Catalunya, les Balears i nosaltres, però sense supeditació, i això ja ho veurem, i s'ha de veure, s'ha de rectificar. Tot això podria ser una discussió intel·lectual de preferits, però resulta que el problema el paguen els estudiants que necessiten aprovar el valencià i per uns criteris molt abusius i per uns requisits i una sèrie de qüestions n'hi ha moltíssima gent que va a l'examen de la Junta Qualificadora 3 i 4 vegades després d'haver tingut 12 anys de valencià. Vull dir, això podria ser una decisió com una altra, però és que tot això té conseqüències en el poble valencià, suposa que en el català també, però en el valencià. I bueno, els partits polítics, jo què sé, clar, hauran de, el poble, el seu representant hauran de... Ara resulta que abans eren els partits polítics els que elegien els acadèmics. I per tant, un control dels partits polítics, però és una cosa mala. Els partits polítics són els que representen els 40 puestos. Probablement hi ha el perill de que en un futur hi hagi un partit únic. I suposa que manteniu massa temps, no? Jo reivindicaria la participació en tots els problemes de la llengua, evidentment de l'acadèmia, del Consell Nacional de Cultura i de l'Esport. Vull dir jo que bueno, espero que ha d'haver campanya, accions a favor de, sense venir, sense anar, però la cosa s'arregla, però jo es manifeste el mateix que ja ha dit. En un dels articulats vaig dir la base i el marc per a fer aquesta coordinació ja està.
lo que l'acadèmia ha aprovat, 93.000 entrades front de 67. És un marc de treball flexible, obert i fer el valencià fàcil i això, i flexible i tal. Bé, doncs això, i no el contrari. Com la Sílvia, entre els 4 amics acadèmics, suposo que saben exactament el que jo vull dir. I he dit. Ja està. El tema que ha tocat Leo Jiménez és un tema molt important en el qual no podem aprofundir, però com a mi sí que l'hauríem de marcar. Quan es va crear l'acadèmia, un dels objectius de l'acadèmia era llevar el valencià de la supeditació als partits polítics i en conseqüència que l'acadèmia fera una normativa i un model lingüístic que independentment de qui governara, ixa fora la normativa i ixa fora el model. En l'any 2016 hi ha un canvi de govern en la Generalitat i en aquest canvi de govern, al cap d'un any de governar el govern nou, es va publicar un llibre que es diu Criteris de la normativa lingüística. Aquest llibre, en definitiva, l'operació que fa és rectificar el model lingüístic de l'acadèmia. Si algú té interès, l'anàlisi d'aquest llibre el vaig fer en una publicació anterior d'Àlbera, que es diu El valencianisme lingüístic, i mostra les anomalies lingüístiques, el que estic explicant ara, i les anomalies lingüístiques que hi ha en el llibre, i les anomalies legals, que també n'hi ha. Però el llibre este, quina transcendència ha tingut? Cap. Això és un tema que s'hauria d'haver debatut socialment. I els implicats haver actuat en conseqüència. No s'ha fet res. Que un partit polític decidís que tornar a supeditar el model lingüístic valencià que governa, això és gravíssim. Ha passat sense xes ni miqueta de debat. No ha transcendit socialment. I una conseqüència més d'aquesta acció ha sigut agafar el programa SALT, que és un programa que s'havia fet a l'acadèmia i en el qual havia treballat molt una persona que es troba així present, Josep Lacreu, i aquest programa de sobte desapareix. I al cap dels anys reapareix. Reapareix com? No com l'havia fet l'acadèmia seguint el seu model, sinó d'acord amb les paraules que està dient Leo. Milers de paraules que d'aquest programa SALT han desaparegut. En conseqüència, tenim davant un problema gravíssim i extraordinari. Perdona, el SALT el va iniciar Josep, el va continuar iniciant i era de la conselleria, no de l'acadèmia, no s'ha equivocat. És de la conselleria en el moment... En aquest cas seria una conselleria molt coordinada amb l'acadèmia i per tant hi havia coincidència. En efecte, Vicent, que treballava a la conselleria d'aleshores, diu que sí. Però una solució per a tots, quan parleu vos podeu llevar la mascareta perquè sent molt més millor, Quan acabeu... No, al contrari. Ah, no? Perquè el micròfon va passant de persona en persona i tenen que portar la Sí, mascareta. perdoneu, Àngel Calp és metge, per tant... Lo vostre també és hablaré en castellà perquè m'exprese molt millor. Yo he escuchado con mucha atención y estoy muy agradecido como valenciano por su interés por la dignidad y la autoestima y la cohesión de los valencianos. Porque el tema de la lengua incorpora este otro, que para mí es mucho más importante, de la lengua de la que estamos hablando. Entonces yo me pregunto, ese documento ya se ha firmado. Sí. Por lo tanto, los académicos valencianos, que son personas inteligentes, no han tenido en cuenta en absoluto la cuestión de la autoestima, el respeto, la dignidad y la cohesión de los valencianos. Han primado la unidad de la lengua en contra de estas otras consideraciones tan importantísimas para nosotros. Entonces yo me digo, este documento ha enterrado cualquier posibilidad de coordinación. Es decir, ¿cómo te puedes coordinar con una persona que no se quiere coordinar sino imponer su criterio? Para mí la respuesta es que es imposible. Cuando entre dos personas uno clama por la coordinación, el respeto y la igualdad y el otro te contesta que tú tienes que hacer lo que yo te diga, insistir en esa línea creo que no conduce a ningún sitio. Yo lo que le quiero preguntar es si no tiene usted la sensación, si yo con respeto, claro,
de que está predicando en el desierto, de que el mensaje de la coordinación, después de la firma de este documento, ¿qué recorrido puede tener? Y si esta firma del documento va en contra de la legalidad valenciana, va en contra, directísimamente. Hay que ser un jurista para ver que se han saltado el Estatuto de Autonomía, la ley de creación de la academia, la ley de enseñanza valenciana, se lo han saltado todo porque han puesto al valenciano en una posición de subordinación con respecto al catalán. Y los valencianos no somos subordinados ni inferiores a los catalanes. Somos, como mínimo, como ellos. Pero claro, el respeto que les tenemos nosotros, ellos no nos lo profesan. Y eso es un grave problema. Contesta la seva pregunta. Es que... ¿Cómo ve usted a partir de ahora la situación si la coordinación ya se ha demostrado imposible? Mire, jo li contestaria d'una forma molt simple. La secció filològica no és Catalunya. En conseqüència, si hi ha impossibilitats, serà amb la secció filològica, però no amb Catalunya. El llibre del qual abans he parlat, el L'ensenyament lingüístic, té un pròleg i un epíleg de catalans i que estan d'acord amb el contingut del llibre. Ara, el llibre que acabem de publicar, l'editora l'ha enviat també a catalans. I el senyor Passerés parlarà també sobre el llibre i parlarà a favor del llibre. Per tant, separem el que és Catalunya i el que és la secció filològica. Sí, però de totes maneres, el que volia dir, crec que hi ha entès és que si el document ja està firmat, ara què? Què et toca fer? Qui l'ha de denunciar? Qui va dir? Bé, nosaltres estem així per a dir-ho, no? Però algú ha de fer alguna cosa, no sé qui l'ha entès. Però clar, nosaltres estem per a dir-ho, per a proclamar-ho, per a publicar el llibre, per a argumentar, per a raonar, per a intentar dialogar, i a partir d'ella, qui vulgui dialogar, que s'assegui. Jo abans he apel·lat que cada un ha de fer la seva feina. La meva feina, analitzar. I si algú pensa que estic errat, evidentment que ho diga. En la ciència sempre s'avança de la mateixa manera. Quan tu fa un treball i un altre pensa que és erroni, l'analitza i mostra que és erroni. Si està demostrat, el primer autor ho ha d'acceptar. I si pensa que la seva anàlisi és errònia, ja ho contestarà. I a través d'això la gent s'avança. I així passa exactament igual. Hola, bona vesprada. Primer, enhorabona per la evidentment, el paper que fas en el de la societat valenciana i els que si no teníem molt grans. Jo volia fer una pregunta que s'està exposant en el llibre, perquè a mi em preocupa molt el tema del màrqueting lingüístic i del tema de la innovació. És a dir, suposem ara mateixa que si n'hi ha molts filòlegs, suposem que no suposaran, però suposem que les llengües estan en un mercat i que n'hi ha que triar-les i que els costos d'entrada són més alts o menys alts depenent de la normativa, depenent de la dificultat, per exemple, de la conjugació verbal o la del gènere i tot això. L'anglès està en un evident avantatge respecte a qualsevol llengua en el planeta i trobo que l'única manera de resistir a això podria ser la innovació i l'adaptació. Com se relaciona tot això amb el llibre? L'anglès no té acadèmia, l'anglès no té una acadèmia, no hi ha ninguna entitat que dicte com se fa, com s'escriu. Hi ha diverses entitats que fan recomanacions, però no hi ha una acadèmia. Hi ha diverses, i com més diverses són, més possibilitats n'hi ha per innovar. I per exemple, totes les paraules de l'àmbit digital que ens estan arribant, i podeu parlar en qualsevol adolescent o jove, són en anglès. La gent està dient ja estalquejat, no està dient xafardejat ni doctorejat, està dient estalquejat en les línies en valencià dels instituts. Entonces, a mí, ¿podrías explicar en quin moment i per què se decideix en l'àmbit llatí, en el francès, en el castellà i també en el català, que ha d'haver una entitat que dicte exactament com ha de parlar la gent? El tema és el tracte del llibre.
I així no, perquè així he intentat fer una exposició que sigui coherent internament i que podrem seguir i que no durarà molt. En el llibre comenta que en el món hi ha diverses possibilitats. Una possibilitat és que quan una societat està molt estructurada no necessita cap acadèmia. Quan un conjunt de pobles parlen la mateixa llengua, comparteixen la mateixa llengua i entre ells tenen moltes relacions, no necessiten tampoc una acadèmia. I el primer exemple que posa no és el de l'anglès, que està en aquest cas. El primer exemple que posa és el nostre. Durant els segles XIII, XIV i XV, les Illes Balears, València i Catalunya tenen un model lingüístic extraordinàriament coordinat. En el segle XV els valencians renovem el model lingüístic. Li augmentem la potència interna que tenia i el modernitzem. I el model que creem els valencians, els catalans, que fan adaptar-lo, i els balears igual, perquè era molt superior. I aquesta dinàmica és la que es produeix en societats que internament estan estructurades. Però quan una societat no està estructurada és quan li pot vindre molt bé tindre una institució si treballa bé. Si no treballa bé, evidentment no. Per tant, la situació depèn de cada societat. Una societat ben estructurada no necessita una institució. Les mateixes relacions internes ja fan que el model siga l'adequat. Tu has tocat molts aspectes, jo ara n'hi faré comentar-ne dos perquè si no aniríem dispersant-nos. Un altre aspecte que trobo que és important en la teva intervenció és la qüestió de la innovació. La innovació està vinculada en una característica que he dit així. Un model lingüístic, una característica que ha de tindre és que ha de ser identificador per als parlants. Si els parlants no el troben identificador, lectura en valencià, 2%. Alguna cosa tindrà el model lingüístic, hi haurà més factors. Però al costat d'això altres factors, el model lingüístic alguna cosa farà també. Ha de ser identificador, ha de ser assimilable i ha de ser practicable en la comunicació pública. En conseqüència, quan una norma passen 30 anys i no s'assimila, què passa? Que té algun problema? Ara mirem quines normes s'han revisat al llarg del segle XX entre nosaltres. Normes de sintaxi, que són les importants, cap, que jo sàpiga, Per tant, què passa? Que aquesta operació de tindre en compte que el model tu l'has d'assimilar... Clar, quan tu un model l'assimiles, què passa? Que en conseqüència que pots innovar, que pots crear, que això és indispensable en qualsevol llengua viva. Ha de ser creativa. Però si tu en comptes de dominar la normativa el domina tu, o millor dit, tu no domines la normativa perquè no la pots dominar, en conseqüència què passa? Que tota la necessitat d'innovar i de crear es perd. He contestat una miqueta a la teva pregunta, hi ha molts més aspectes, però com a mínim per tocar-ne dos. A veure... El castellà té una entitat Sí. directora molt dura, Sí. que pràcticament seria la inquisició inquisitiva, i en principi hauria de ser una societat estructurada i fins i tot un continent estructurat. Mira, fa poc, sobre això només li diré un detall. Com voleu que actuem? Cada un parla i... Bé, Sí, des de casa de nosaltres, si n'he donat la paraula, sí. Se me sent. Sí. Perquè Salviek, fa uns quants anys, se mostra com és aperturista. No sé si m'explico. I el fet que la pacte de l'ABL podria poder dir que continua en esprit aperturista. I jo tinc esperança realment que agafi aquest camí i que, per exemple, el dia que apareguen les 3.000 paraules que estan al diccionari de l'ABL i que estan al diccionari de Viec. Tinc esperança. Però em falta temo que voler arribar a parlar a com parla la gent realment acaba per fer una desconnexió, no sé si m'explico, una desconnexió entre intergeneracional. Vull dir, a mi per exemple em passa molt, l'altre dia estàvem a casa i a companya pis li dic, allarga'm la flaça, i no em va entendre. O paraules com aveat, que no t'entenguen què vol dir aveat, perquè les canyes no se preocupen tant per... Li ponen un valencià... No sé com explicar-ho, però hi ha aquest tall generacional, no sé si m'estic explicant. I és que no sé com explicar-ho, no sé com estic explicant realment. No, calla. Jo no contesta aquestes iguals i dos paraules. Contestes iguals?
allà que m'ha passat. Què dieu? Yo desde la filologia no soc filòleg, no? La veritat és que trobo que té molt a veure, i no sé si podria treure alguna lliçó, amb el model de societat, d'entendre la construcció social, no? Perquè l'estil d'entendre la societat no és el mateix dels països anglosaxons, que era més paregut a la nostra època foral, que no el model francès, que també, malgrat ells mateixos, a Catalunya s'ha adoptat de certa manera, no? Encara més ho dir. És a dir, la idea és per la qual les institucions han de ser racionals, han de ser amb una autoritat indiscutible, però jo m'agradaria més que poguem, bastir una alternativa basada en el model foral, no només en la qüestió lingüística, sinó també en la qüestió política directament. No? Crec que cal reivindicar aquesta manera en la qual no era tot tan clar, no era tot tan centralitzat, sinó que hi havia una sèrie de pluralisme social, polític, jurídic, que feia que entengués les coses de la manera més flexible, perquè l'anglès, evidentment, una de les causes de la seva hegemonia és aquesta flexibilitat. Està clar que és una llengua més flexible, és més fàcil, no t'has d'aprendre tantes regles, totes aquestes coses. Bueno, pues això jo crec que més que les acadèmies que tenen la seva importància, evidentment que s'ha de defendre l'acadèmia valenciana de la llengua, però també trobo que confiem massa en les institucions d'esta manera tan rígida. Jo crec que té a veure amb el racionalisme, com a manera de pensar el racionalisme polític. És el que ha portat a inclús que Joan Fuster, això és, si no immediatament, però sí que des de qüestió una miqueta, ell ha assumit, pot ser inconscientment, el model francès, en bona mesura. Entonces, crec que hauríem de tornar al model més anglosaxó, més germànic, si ho volem dir d'alguna manera, que en realitat és el nostre model medieval. Això en el dret es veu molt bé. No és una codificació fixa, és una codificació, diguem, oberta. Hi havia moltes fonts del dret. Així trobo que tampoc no cal tanta importància a les acadèmies normatives, perquè és una obsessió molt continental, que no era el nostre model. Jo crec que ens he reivindicat el model. Em pensa que trobo la teva via al Salamà, no? Tu vius al Salamà, Josep? Sí, per al·lusions, si algú no m'hi coneix, parlem de referèndum. Jo soc més optimista que Abelard. Abelard ha fet una anàlisi textual del document que cita, i l'anàlisi textual, de l'anàlisi textual es deriven les seues conclusions com les ha enunciat el Castor. Evidentment, el redactat és el que és, però cal tindre en compte diverses circumstàncies i diversos antecedents. Entre aquests antecedents figura la convicció en molts dels membres de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans que ells són més preparats, que l'Institut té una història des de fantàstica, creat per, com sabeu, per Pla de la Riba, els anys de la comunitat, i totes les obres, Fia de 1913, Ànima del 18, Diccionari del 32, amb personalitats de la filologia notabilíssimes. No només de la filologia, sinó les altres acadèmies que conformen l'Institut d'Estudis Catalans també han tingut persones d'un gran prestigi i una institució especialment silenciada, perseguida durant el franquisme. L'exili de Pompeu Fabra i de tants altres, i després la clandestinitat de Ramon Aramon, Carles Riba, etc. Per tant, quan se crea l'acadèmia, es crea una institució d'alguna manera paral·lela que no té ni la història, ni la trajectòria, ni el pes acadèmic que durant
dècades, en tota la història del segle XX espanyol i català, ha assolit l'Institut d'Estudis Catalans. De fet, el 2003 o 2004 es fa per la Junta de Govern de l'època, es fa una visita a l'Institut d'Estudis Catalans que resulta ser amable, resulta ser cordialíssima, hi ha una bona recepció, però relacionada amb aquesta visita, en un moment posterior, crec recordar, se fan unes intervencions acadèmiques de part de membres de l'acadèmia en la seu de l'Institut, en què algun dels conferenciants nostres precisament critica determinades maneres de procedir de l'Institut des d'un punt de vista gramatical o lexicogràfic, que era el cas. I això enerva els membres de l'Institut, dels que estaven presents. O sigui, que no accepten cap crítica, perquè són essencialistes i perquè són els guardians del foc sagrat de la llengua, amb certs motius per tot el segle XX, per la història de l'institució. Se gelen les relacions, absolutament. Sí. Al front de la secció fonològica hi ha una persona molt intransigent, Joan Martí, el catedràtic que era de la Rovira i Virgili, Joan Martí Castell, que era el seu nom, autor de diverses gramàtiques, i les relacions no existeixen. En canvi, l'acadèmia assoleix unes bones relacions amb el Termcat, l'institució o l'organisme que es dedica a la incorporació de termes nous, de nova terminologia, etc. I tenim Crista Gerard Blacdeu, que és el cap, com sabeu, dels lingüistes de l'acadèmia, unes relacions dúctils, fantàstiques, productives i encara podrien ser més. La institució també té bones relacions, nosaltres, amb altres elements més dedicats a la literatura o a la història i arqueologia, etc. I amb altres institucions i organismes de Catalunya, perquè dins de Catalunya no penseu que l'Institut d'Estudis Catalans és la vaca sagrada. Jo tinc relació, en fi, periodistes, gent del teatre o del que siga, i l'Institut d'Estudis Catalans pràcticament l'ignoren. No els interessa res el que diu l'Institut. No és el centre de l'atenció de la vida cultural ni lingüística de Catalunya. I de fet molts manuals d'estil dels mitjans de comunicació passen olímpicament de certes prescripcions de la gramàtica de l'Institut. I de fet, les noves gramàtiques de l'Institut s'han obert bastant. Sí, sabem que les ha elaborades en part un exacadèmic de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, el mateix que va fer la gramàtica de l'Acadèmia, principalment al costat de Gerard Lacreu i de la participació d'alguns. Però políticament l'Acadèmia i l'Institut no tenien cosa. Entre la gelada de 2000, anem a situar-nos el 2004 i 2005, i pràcticament fins que Joan Martí és substituït al front de la secció filològica per Teresa Cabré, la lexicògrafa Teresa Cabré. I bé que siga per l'actuació de membres de l'acadèmia que també ho són de l'Institut, bé que siga per les noves incorporacions de l'Institut, o per qualsevol altre motiu que ignore, ve un moment que es veu factible i necessari esta restitució de les relacions. Per a l'elaboració del document, jo no estava, ens han explicat que per part de l'Institut d'Estudis Catalans o es redactava d'aquesta manera o no hi havia document. És a dir, l'al·lusió a la essencialitat centenària de la institució, és a dir, també la referència a la llengua catalana és de tot el domini, però el valencià és d'aquells d'allà baix, pobres del sud, els andalusos del... Bé, si no hi havia document i van pregar els negociadors valencians en aquestes redaccions, jo ho disculpi això. Coneixem este marc de referència que vos he exposat, no? O sigui, això vol dir que en el futur
l'acadèmia estarà supeditada a l'institut? Jo crec que no. Crec que això, com passa en els documents formals d'acords internacionals o etc., crec que això són paraules per a que el que se sent en superioritat davant de la jerarquia històrica salve l'honor, però que l'acadèmia és un fet sobirà. Els que som encara membres d'aquesta institució mos creiem que som una entitat sobirana al mateix nivell que l'institut. Això jo crec que sí que serà d'aquesta manera. I el futur crec que ens dirà que les relacions són més o menys igualitàries, no? I efectivament, en molts dels àmbits de Catalunya és de més admiració l'obra lexicogràfica del diccionari normatiu que no el diccionari de l'institut. Recordo un article de Quim Monsó saludant efusivament l'aparició del nostre diccionari perquè considera que el de l'institut era, o almenys, un diccionari armat que les paraules referides, per exemple, al sexe eren tabú, perquè, clar, estem parlant d'una Catalunya que també té una base de catolicisme institucional històric al nostre delin que Déu-n'hi-do, que arranca de la Lliga de Cambó, que passa per Convergència i Unió, etc. No? O sigui, aquí jo soc optimista, de l'anàlisi textual es deduïa això que tu has fet, però l'anàlisi textual de certs documents molt formals no crec que hi hagi que agarrar el planeta, perquè en definitiva això és fum de canyots o fum de canyes que diuen al món. Bueno, ja acabat. Disculpeu Que Déu t'escolta. Disculpeu l'extensió. No. Que Déu no, però la creu. Que no m'escolta. No, que Déu t'escolta. Que Déu t'escolta. Bé, la creu. No, jo fem una rima. Jo voldria també, permeteu-me que insufle, que intenti insuflar almenys una miqueta d'optimisme davant d'un panorama que efectivament crec que té elements, com ha mostrat Abelar, preocupants, però que en qualsevol cas preocupants no significa que hi hagi un camí terrorífic que s'hagi alterat respecte a una trajectòria anterior que fora realment brillant. El problema s'ha apuntat també, la mateixa Abelar ho ha dit, ho ha reforçat ara Abelar. El problema crec que en cap cas és la relació dels valencians amb els catalans. Crec que això no és el problema. Independentment que l'acord literal pugui donar peu a unes interpretacions inquietants, però el problema més gran és les relacions dels valencians entre els altres valencians, és a dir, relacions entre valencians. Si d'alguna manera els valencians, començant per l'acadèmia, però quin és el problema fonamental que hem tingut en les relacions de l'acadèmia? Que pot ser, precisament, desapuntat, uns altres sectors socials no els han assumit amb la força amb què hauria sigut desitjable. Començant per la Pita Abelar i la seva anàlisi està molt clara per política lingüística. I en part inclús crec que ni tan sols és una qüestió de política lingüística. En la mateixa universitat, així on estem, segurament trobaríeu el mateix problema. És un conflicte entre valencians, entre valencians que en un moment determinat estan aferrats a una ortodoxia normativa i per una altra banda uns impulsos innovadors que estan a tot arreu. Estan a la mateixa facultat, estan entre els partits polítics, estan a la mateixa acadèmia i al cap i a la fi, este document, què significa? Des del meu punt de vista, què significa tant des de la perspectiva valenciana com des de la perspectiva catalana? És, sobretot, per damunt de la literalitat, la voluntat de buscar vies de col·laboració. Què significa? Significa la supeditació real? Jo vull pensar que no, que és que realment tinga raons objectives per a dir no, perquè això significa no. Abelar ha fet, jo crec que una anàlisi literal i realment hi ha certs aspectes del document que, en fi, jo crec que a la majoria dels membres de l'acadèmia no els hauria agradat, però, com també acaba de dir ara mateix Josep Palomero,
realment fer un document d'aquestes característiques és complex. És complex per molts motius. A més, també hi havia moltes, potser moltes més encara de les que hi havia entre alguns membres de l'acadèmia, hi havia reticències en una grandíssima part de membres de l'Institut d'Estudis Catalans. I per tant jo crec que per damunt inclús de totes aquestes diferències el que significa és anem a intentar superar les reticències històriques i busquem vies de col·laboració efectives. A on poden arribar? No ho sabem, no ho sap ningú. De què depèn? De la voluntat, en definitiva, de les dues institucions. Al cap i a la fi, en què s'ha plasmat les poques experiències que tenim? En definitiva, en uns intercanvis d'informació, nosaltres hem passat a l'Institut què s'ha aprovat en l'acadèmia, l'Institut també ens ha passat què han aprovat en l'Institut, i per tant, a partir d'això, autònomament, l'Institut decidirà si el que l'acadèmia ha aprovat ells volen incorporar-lo també al seu funcionari i exactament igual al revés. Per tant, això és una metàfora del que d'entrada seria desitjable i hem de potenciar per aconseguir precisament aquesta relació digna. I per tant, jo crec que hem d'estar atents tots per a buscar les millors relacions possibles, però sobretot hem de buscar la manera d'incidir en les nostres institucions, en definitiva en la persuasió que per molt que alguns s'hagin acostumat a dir tal cosa, aquestes coses que s'han dit per raons diverses no sempre són les millors. Hem d'atendre què diuen les persones que ha prescrit l'acadèmia i a partir d'això buscar un model valencià integrador en el qual tots els valencians se senten còmodes, segurs i en definitiva que aprovant un examen de la Junta en valencià parlant no es convertisca no sé, en un problema importantíssim. Això és el que realment jo crec que en aquests moments hem d'intentar aconseguir. I en definitiva, en totes aquestes paraules, què vull dir? A veure, crec que Abelard ha alçat, jo crec que una veu de preocupació molt raonable, però en definitiva tampoc, crec jo, ho dic amb el màxim respecte, total i absolut per Abelard, però crec que hem de buscar vies de col·laboració, vies de persuasió i sobretot vies, com ell ha dit constantment al llarg de la seva intervenció, vies de racionalització, que significa no preferir una cosa perquè en algun moment s'hagi optat per aquesta solució, sinó mirar la solució que realment s'ajusta més a la nostra tradició, a la nostra voluntat de comunicació, i a partir d'això jo crec que anirem assentant, en definitiva, vies positives per a la col·laboració i sobretot per a l'establiment de models de referència positives i de cohesió entre els valencians, que és l'objectiu fonamental que està perseguint Abelard en tot moment. Per tant, que Déu se'ns escolti, que torni a repetir la mateixa proclama que ha fet Abelard. Però volia ser una mica positiu. Només val dir alguna cosa, si no... Jo vull dir una cosa també abans, no té res a veure amb el que estem parlant, però ja que Leo ha tret el tema del salt, i també s'ho posarà així, contant una preu experiència que vaig tenir jo amb el salt i que no l'he contat mai. El salt que Josep Lacreu va començar en l'any 92 o 93, el vaig agafar jo en l'any 2002 o 2003 i el vaig abandonar perquè vaig haver d'abandonar en l'any 2015. Quan estàvem treballant en el salt, nosaltres hem treballat amb una tecnologia informàtica del segle passat. Del segle passat. Això en informàtica és prehistòria. Nosaltres hem treballat amb un salt de la prehistòria. No obstant això, jo encara vaig tenir la gosadia d'intentar incorporar a aquell salt memòries de traducció i avançar moltes coses i aquell salt s'utilitzava, encara fa més penjat, però no té tots els últims elements que vam estar aprovant des del 2008 fins al 2015, el 2015 vam abandonar, però de les províncies encara és aquell salt, però ha desaparegut, ja no es pot descarregar, ja no es pot instal·lar, ja ha desaparegut. Però jo vaig tenir la gosadia d'intentar anar més enllà, volia anar molt més enllà, volia anar fins i tot buscant un núvol, perquè ara ningú parlava de núvol, buscant un núvol on pujaren les traduccions es feren, es baixaren i que d'això se n'aprofitaven
totes les institucions valencianes, ajuntaments, diputacions, conselleries, etc. Els primers que em van girar l'esquena, dic així, segurament algú es diria, no sé si estigueren així, van ser els mateixos lingüistes de les universitats, dels ajuntaments, etc. Els primers que em van girar perquè dic això s'ha de donar... Sí, la paraula la poseu per allà. Després va venir la crisi del 2008, que nosaltres la vam patir realment en el 2012, i a partir del 2012 la Generalitat Valenciana no va posar ni un euro en el SAL. Ens vam quedar ahí 4 persones amb força bruta, afegint paraules, afegint frases, però ni 93.000, nosaltres en teníem ja moltes més...